Ja va, ja va. Oh, Bernadet. Què diu? Perdó, senyora baronessa. I ara què li passa, senyoreta? Que l'estarà tornant. Així tot s'ha arreglat? No, però ha tornat a marxar. Ja tornarà. Sí, però tornarà a marxar. No se desesperi, pensi en mi, per exemple. Té raó. Gràcies, Bernadet. I ara me'n vaig. Torno la maleta del sofà i vinc a recollir la meva. Aquí té. Al no poder-la obrir me'n vaig donar compte que no era la meva. Vostè sí que té sort. Vostè també la tindrà. Ja veurà que aviat podrà marxar d'aquesta casa. Adéu, Així ho espero. Passi-ho bé, senyoreta. Sí? Miri, estimat senyor Baró, acabo de comprovar que al marxar d'aquí la senyoreta Bernadet s'ha confós de maleta. Sí, s'han portat una de les meves i per error ha deixat la seva aquí. I jo em preguntava si el seu xofer podia tornar-me-la. I de passada recollir la de la senyoreta Bernadet. Perdó, la de la baronesa. Em confio en vostè. Espero el seu xofer. Molt agraït. Adéu. Adéu, senyor Baró. Adéu, adéu, adéu. Què són les exportacions? Tot arreglat? A l'estat que em trobo no tinc temps de pensar en aquestes coses. Estic desesperat i vostè en té la culpa. Jo? I per què? La Jacqueline ha desaparegut. No es preocupi, ja tornarà a trobar-la. Com vol que la torni a trobar? Sí, jo pensava que era la seva filla. Ni tan sols sé el seu cognom ni la seva adreça. Sí, això és veritat. Però no rendeixi. Senyor Bernier, li voldria demanar-li un petit favor. Digui. Que em podria tornar la meva maleta. La de les joies? Sí, senyor. És que estic desolat. Ja trobarà consol d'una altra manera. No, però és que hi ha una altra cosa que em deprimeix més. Quina? Li he robat 60 milions. Però si això ja ho sé. No, vull dir que li he tornat a robar 60 milions. No és veritat. Sí que és veritat. I quan li dic que els hi he robat, vull dir que els hi he robat amb diners de la seva pròpia caixa. La mare que el va. Què vol fer? Avisar la policia. Esperi un moment, deixi que m'expliqui i després ja avisarà la policia. Però com s'ha fet per tornar-me a robar uns 60 milions, Vostè fa un moment m'ha signat uns documents. Sí. Dins d'aquests documents n'hi he intercalat un d'en blanc. Sí. I aleshores he agafat aquest document en blanc i l'he convertit en una declaració de poders. No. Sí, senyor. Què fa? Avisar la policia. Li proposo una transacció. Sí? Si em torna les joies, les quals crec que són de la meva propietat, jo li tornaré els diners que no em pertanyen. Accepto la seva oferta. Si vostè em torna els diners, jo li torno la joia. I la Jacqueline? No es preocupi, li donaré la seva adreça. Sap la seva adreça? Oh, i tant, me l'ha donat aquest matí. Això diu el senyor Bernier. Que em podrà tornar el meu document? Em demana tan amablement. Assumpte solucionat, doncs. He deixat Anna dins el cotxe una maleta que conté els 60 milions. De veritat? Sí, de veritat. Vaig a buscar-la i després farem el canvi. Fins ara. Que ara el tinc al meu poder. Li donaré la maleta de la Bernadet i d'aquí uns moments el xofer del Baró em tornarà la maleta amb les joies. Quan a l'adreça de la Jacqueline, no la sé, però me l'inventaré. Carrer Filles del Calvari 69. Ja? Sí, ja. Un moment. I l'adreça? Ui, sí. Aquí la té. Carrer Filles del Calvari 69. Està bé. Un moment. No vagi tan ràpid. El document. Sí. Moltes gràcies. Ara les joies. Bé, els dos alhora, Està bé. Moltes gràcies, senyor Bernier.
És vostè molt amable. I vostè també. Ara vagi a buscar la Jacqueline, deu estar impacient. Moltes gràcies. Llàstima que no pugui ser el meu sogre. Això ho diu per afalagar-me. No senyor, li dic de tot cor. Va, de pressa, vagi-se'n. Molt bé. Les meves salutacions a la senyora Bernier. Fins aviat. No m'arrepenteixo d'haver-lo enganyat per segona vegada. Ai, Bertran, he trucat a l'agència de col·locació per demanar una nova criada i la faran venir de seguida. Què li passa a aquesta? Mira, és per l'Òscar, pobreta. Està inconsolable. Hauràs de trobar el noi. Però si és impossible. No et preocupis, tot s'arreglarà. Ja veuràs com el trobarem. Però si no el vull trobar, l'Òscar. Escolta-me també. A veure. Tieta, no et preocupis, que el teu pare ja ho arreglarà. Ja ho veuràs. Si no haguessis despedit a la criada, no hagués marxat al Pol Nord. No hi veig la relació. Mira, en tot cas, la culpa és teva. Ah, la culpa és meva. Saps què et dic? Fins mai! Això, fins mai. Au, va, no et preocupis, ja el trobarem. Però ja t'he dit que no el volia tornar a veure, l'Òscar. Ai, però per què? Marxar d'aquesta manera només perquè el massatgista del papà li ha fet un petit comentari? Buenos días. Bon dia. Hola, Charles, ¿te acuerdas de mí? Perdoni, però jo no el conec de res, vostè. ¿Cómo que no? Dale, la paloma blanca, el cubata. Mira que sonrisa. No entenc res del que em diu. Vale, pibe, si desarrollo no me olvido más. Que estaba ahí eras vos. ¿No te acordás de Pibito, pagame otra copa? No. No. Res de res. ¿Cómo? Mira, te tengo grabadito acá, mira, mira. ¿Querés que te muestre? Ja no ho tens. Què ha vingut a fer vostè aquí? Vengo a darle un recado al señor Bernier. Ho diré a la senyora Bernier. Ah, dame capillo, Senyora Bernier, hi ha un individu que s'enrotlla com una persiana i no l'entengo de res del que em diu. Bé, el faci entrar. Miri, estem de sort, ja ha marxat. No, aquí. Ah, perdó. Buenos días, señora. Muy buen día. Qué raro que su mayordomo no me entienda si yo soy del sur de Barcelona. Ah, sí? I de quin lloc? De Buenos Aires, 12.000 kilómetros al sur de Barcelona. De un barrio privado. Ah, d'un barri residencial. No, un barrio privado de luz, agua y todos los servicios. En mi barrio, por ejemplo, mire, no hay policía. No hi ha policia. Bueno, sí, lo que se dice policía sí que hay, pero están nada más que para dirigir el tránsito. Ah, només pel trànsit? No, para el tráfico de cocaína y marihuana. I pels robatoris no actuen? Bueno, sí que actúan, pero estos son muy especiales, mire. Por ejemplo, si están robando un banco y el cajero se juega la vida para hacer sonar la alarma que conecta con la policía, estos en vez de venir calladitos y silenciosos para que los ladrones no se escapen, estos vienen tocando la sirena como diciendo que huyan, que huyan, que huyan. Però escolta, em vol dir per què ha vingut? Ay, señora, mire, ¿sabe lo que pasa? Es mi primer día de trabajo y estoy un poco nervioso. Y no quisiera quedar mal, ¿yo? ¿Usted me entiende? Perfectament, miri, es relaxi una miqueta. Ay, gracias, señora. No sabe cómo se lo agradezco. Ay, qué cómodo que es un sofá. ¿Sabe qué? Podríamos tomar unos mates, digo, como para entrar en confianza. Però què fa? ¿Qué, acaso no toma mate, señora? No, i no entenc com li poden haver donat aquesta feina. ¿Y cómo no me van a dar esta faena si el aviso ponía clarito con conocimiento del catalán? Ah, vostè coneix el català? Pero, señora, mire, Maradona, Messi, Milito y Saviola, todos de marcha. Y el Messi acaba de hacer un gol, señora. Ai, miri, ja n'hi ha prou, Digui'm exactament per què ha vingut. Ay, señora, es que usted me hace olvidar de para qué he venido. Que jo li faig oblidar. Sí, usted y ese mayordomo suyo que piensa que yo no soy de acá, parece que no conoce el sur de Barcelona, mire. Y eso que Serrat dice, que el sur también existe. Ai, miri, és que el majordom
No és l'únic que ho pensa, això, Bueno, ¿usted cree que no es el único que lo piensa? Hay más gente que lo piensa. Miri, li donaré un consell en el seu primer dia de feina. Sí. Miri de fer les coses ben fetes, perquè si no, l'agafaran a vostè i a la maleta i els posaran al carrer. Eso, la maleta, señora, yo venía por la maleta, mire. Ahí está, ¿ves? Yo vengo a traerle la maleta al señor Bernier, de parte del barón de la Boutonnière. Y me dijo que me lleve la maleta a la señorita Bernadette. I per això, tanta xerrameca? ¿Qué quiere decir charrameca, señora? Miri, sap què? Ho deixi estar. Tiri, Sí. i li doni les gràcies al senyor Baró de part del meu marit. Ya se las daré, señora. Adiós, que tenga buenos días. Fins aviat. Adéu-siau. Oh. Mira, per fi tenim la maleta. El teu pare estarà content. La maleta. És mal. La maleta. La meva maleta. És molt estrany. Des que no tenim criada, que no havia vingut mai tanta gent en aquesta casa. És que... Oh, estimat Filip, m'alegra tornar-lo a veure. He vingut per demanar perdó pel meu comportament d'abans. Oi, no es preocupi. Hi ha hagut un malentès, però ara ja està tot arreglat. Per cert, coneix a la meva filla? Ai, sí, és veritat. Nicolet, ha vist el teu pare? Potser vaig veure massa i quan vaig veure la seva filla en els braços d'aquell altre, la meva sang me se va escalfar. Ai, però si és molt normal, no s'hauria enfadat per tan poca cosa. A més, és que no hi havia motiu. Era un cosí que havia tornat del Pol Nord. Bé, és que jo sospitava una altra cosa. Som molt mal pensat. Hola, estimat Filip. Molt amable per haver tornat. He tornat per disculpar-me. Queda disculpat. Tot ha sigut un malentès, però no és res greu. Ui, no. Això ja li he dit jo. Així que t'hauràs de buscar una altra excusa. Ja el vaig prevenir que a mi no m'aprovava la beguda. Ah, sí? Ens ho va dir? Sí, m'ataca el nervis. Ah, sí, de veritat? Sí, me poso turuta. Turuta? Sí, turuta. Ah, sí, turuta. A vostè, no? Mira, parlem del seu matrimoni amb la meva filla, si li sembla bé. Bé, jo li explicava a la senyora Bernier que quan vaig veure la seva filla amb el seu cosí... Quin cosí? Si no he tingut mai un cosí. Sí, el que ha tornat del Polo Nord. Ah, es refereix al meu xofer. El seu xofer? No es posi nerviós, l'he acomiadat. Senyor Bernier, jo no l'entenc. És igual, no ha d'entendre res. De vegades tinc l'impressió que estic als núvols. Si no parli d'estar als núvols. Bé, en fi, no diré res més. Això, no digui res més. Mira, sec. Bé, tornant a la nostra conversa d'abans, li parlava d'una bonica fortuna per la meva filla que li permetria adquirir una gran sala de cultura física. Bé, aquesta fortuna estava representada per un piló de joies que guardava en una maleta. Aleshores, he acomiadat a la criada, que al marxar s'ha equivocat de maleta. S'ha emportat una de les meves i ha deixat la seva aquí. Em segueix? Ah, sí, se'l segueixo, sí. Si hi ha alguna cosa que no entén, m'ho pregunta de seguida. No, senyor Bernier, de moment ho entenc tot. Aleshores, això explica el per què, a l'obrir la maleta, ha trobat roba de la Bernadette. La Bernadette és la criada. Exactament. I al marxar s'ha equivocat de maleta. I ella se n'ha emportat la maleta al marxar? Aquesta és la de les joies. Doncs, miri, jo... Miri, hauré de mirar-ho perquè no hi ha maneres de... Continuaré. Els ha tornat. Ah, sí? Menys mal. Per què diu menys mal? Què sap vostè per dir menys mal? Estan a la maleta. La maleta de la criada. No, en aquesta maleta. La de la criada? No, escolti, és que té vostè un cap petitet. La maleta de la criada li he demanat al senyor Baró que me la tornés. Doncs quin senyor Baró? Escolti, no li dic que la criada es casa amb el Baró. És que no entén res, vostè. Sí, que ho entenc, però la seva explicació és molt enrevessada. Sí, pot semblar enrevessada a primera vista, però quan s'entén és de lo més senzill. Té davant seu una maleta que conté 60 milions en bitllets de banc. No parlava de joies. No busqui més explicacions. Li dic que davant seu té una maleta amb 60 milions. Es casi amb la meva filla i aquests milions seran seus.
Tu em creu, veritat? Aleshores, obri la maleta i veurà que no estic tan boig com sembla. Va, obri. Va, crac, crac, va. Vol fer el favor d'obrir la maleta? Crac, crac. Ah! Ah! Estic turuta! Estic turuta! Què li passa al senyor? El que passa? Diu que està turuta. Però què passa? Turuta! Senyora Bernier, em penso que el seu marit està trastornat. Bé, li demani reclamacions. Va fer proposicions referent a una maleta en joies. Després en bitllets. Va dir que li havien robat 60 milions i que la criada es casa amb el baró. Ah, miri, el de la criada que es casa amb el baró és cert. En quant a la resta, no ho ha entès bé. Miri, l'important és que vostè s'entengui amb la meva filla. Us deixo sols, que sigueu bons. El papà li ha dit que espera un fill. Espera un fill? No, I doncs per què el seu papa em tenia de dir que esperava un fill? perquè els hi vaig fer creure per poder-me casar amb l'Òscar. Ah, i es vol casar amb l'Òscar? No, ara ja no. No vull un home que marxi tan sovint. Es posi al meu lloc. Jo, senyoreta? Però què fa? Ah, posa't al seu lloc. Però que no m'entén. El que passa és que estic farta de viure a casa dels papàs. Per això em vull casar. Ho comprèn? Perfectament. Miri, tinc una gran fortuna. En una maleta. Una maleta. Però està boig. Charment! Charment! Estic aquí. Charment, hi ha un misteri que vull aclarir. Quin és? Hi havia una maleta que per mi era de vital importància. La dels 60 milions en joies. Ai, es deixi de tonteries. Ja sap que el meu marit no està per aquestes bromes. Silenci! Papà, Calla! jo només et volia dir que havia vingut la Bernadette a portar-te la maleta. Quan? Ara fa un moment, quan tu estaves al despatx. Ah! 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 Però per què crides tant? Si ja tot s'ha arreglat. Res s'ha arreglat. Al contrari, es tracta de la maleta que vaig donar al senyor Martén. Ui, Bertran, si tant t'agradava, no sé per què li havies de donar al senyor Marteny. M'havies d'haver avisat. Idiota! Ui, bé, ara ja tens les explicacions que desitjaves. No. Encara no he acabat. El senyor Està Martén bé. va portar aquí una altra maleta. La que contenia 60 milions en bitllets. Call! Silenci! Ho sabem més tard. Però escolta, Bertran, no li has demanat al baró que el seu xofer te la tornés? Que ha vingut. Ui, fa 10 minuts. Ah! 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 Ui, però no et preocupis, per què crides tant? 64 milions en joies, 60 milions en efectius desapareguts. Tot per culpa teva. Mireu-la! Mireu-la la cara de papanates que fa. Has perdut el seny. Sí, boig del tot, boig perdut. I tu? Tu no veuràs ni un cèntim. T'hauràs d'apretar el cinturó. I ara vaig a passar misèria. Sí? El doctor? El baró? Què hi és de Bernadette? Que ha marxat? I anem a veure. En quina maleta ha marxat? No, senyor, no me n'estic burlant, no. Com diu? Doncs el mateix li dic. Idiota! Cretí! Botons! Dels cordons! 3 maletes a dalt de la paret. 3 maletes a dalt de la paret. Però si una maleta caigués per mala sort, quedarien... Per què em mireu així? Ui, fills meus, crec que el vostre pare necessita estar sol uns moments. Ui. O més que me'n vagi jo. No. Vostè es queda dinant amb nosaltres. Colet, acompanya el teu promès.
Bertran, la teva conducta és del tot irreprotxable. I em pregunto què haurà pensat el teu massatgista de tu. La maleta, que sigui la meva maleta. Hi ha una senyoreta que demana per vostè. Ah, sí? Sí, que vol que li digui. Miri, ja ha marxat. No, està aquí. Ai, perdó. És que fa un moment que era allà. Doncs ara està aquí. Que la porta fins aquí. Estic desesperada. L'escolto, senyoreta, perquè tots ho estem cada vegada més. És que no sé on trobar en Christian. No es preocupi, que si tot va bé, tornarà a trobar-lo de seguida. Ai, de veritat? De veritat, hi ha quelcom relacionat amb una maleta que no li explicaré, perquè tothom que li explico es pensa que estic turuta. Turuta? Sí, turuta. Tot el que dic no té sentit. Miri, si li sembla bé, em tornarà a servir d'hostatge. I a més li demanaré que s'amagui aquí dintre al meu despatx. Miri, s'amagui fins que la vingui a buscar, d'acord? D'acord. Fins aviat. La maleta. Senyor Bernier, és terrible. El què? L'adreça que m'ha donat és una casa de cites. No és possible. S'ho hagués imaginat? No. Això és terrible. He entrat a dins, he parlat amb la mestressa. Una dona horrible. Li he comentat lo de la Jacqueline i de seguida m'ha donat el preu. Ah, i era raonable? Ara comprenc per què no em va voler donar el seu cognom. Senyor Bernier, la vida és un desastre. Tingui, li torno les joies. A mi ja no em serveixen. Miri, jo em giraré. Sí, no em faci cas. Vostè obri la maleta. Si a dintre hi ha les joies, piqui de mans, així. Però si aquesta és la maleta de la Bernadette, sisplau, no digui res, li suplico. No l'entenc. És igual, jo em giro. Vostè obri la maleta i faci el que li dic. Va, sí, va, obri. Ara sí que no la penso deixar per res del món. El meu estimat Christian, mira, per agrair-te aquest bon gest, li diré tota la veritat. Li vaig donar la primera adreça que em va passar pel cap. Me la vaig inventar. La Jacqueline mai ha estat allà. És la noia més honrada del món. I miri, vingui. L'espera aquí dins, al meu despatx. Senyor Bernier, no sé com agrair-li tot el que ha fet per mi. Ja va. Bon dia, senyor. Vinc de part de l'agència de col·locació. Qui és? Diu que ve de part de l'agència de col·locació. Ah, sí? De l'agència de col·locació. Ja l'he sentit. Passi. Gràcies. Segui. Li han explicat a l'agència del que es tracta? Sí, estic al corrent. I porta els certificats? Sí, senyor, sí. El primer és de fa 24 anys. Ah, treballava ja fa 24 anys? Sí, senyor. Per això em va estranyar quan l'agència em va dir que em presentés. Ai, per què? No volia venir, però al final em vaig decidir. Que no volia venir? Per quina raó? No, miri, tingui, llegeixi. La signant, senyora Eugène Bernier. Però si això és lletra de la meva mare? Sí, senyor. Vaig servir a casa seu fa 24 anys. Charlotte! Mare de Déu! Eren molt joves, Ai, sí, aleshores tenia 22 anys. Sí, i era solter. Però I vivia amb els seus pares. m'alegra de tornar-la a veure. Jo també. I ho recordo perfectament. Sí, era molt jove. Però i què ha fet mentrestant? Doncs he servit en d'altres cases. Oh, i es va casar? No. Però tinc una filla, Ah, sí? I quina edat té? Aviat es casarà.
Això és meravellós. Sí, però estic una mica avergonyida davant del nuvi per no poder-li donar una bona dot. No es preocupi. Ara que ens hem trobat, em permeti que li faci una bona dot per quan es casin. És molt bo, senyor Bernier, vostè. I digui, el seu promès, com és? És molt guapo. I de molt bona posició, Deu estar molt contenta. Home, ja per estar-ho, perquè guanya 6.000 euros al mes i és director comercial d'una gran empresa. No es dirà Christian Martin per casualitat. Que el coneix? Però si el conec, no en conec cap altre. De manera que vostè és la mare de la Jacqueline? Doncs sí que la coneix també. I tant, és la meva filla. Ho sabia? Què? Vostè sabia que la Jacqueline és filla seva? Sembla trasbalsat. I tinc motius per estar-ho. Però per què no m'ha dit res fins avui? És que no m'atrevia. Ai, Charlotte! Ai, senyor! Què passa, Bertran? És la meva criada. Però estan tristos? Que té problemes, la senyora? És que ploro d'alegria. I jo també. Tant li agrada entrar a treballar a casa nostra? Sí, molt i molt, molt. Oi? Pues hi haurà festa si seguiu així, És aquí. Qui? La nostra filla. Sí? La Jacqueline? Sí, la Jacqueline. Ui, és tan bonica. Vaig a buscar-la. Jacqueline. Mare! Filla meva. Però què hi fas aquí? Doncs mira, et presento el teu pare. El meu pare! Sempre et havia dit que eres orfe, però ara ja és hora que sàpigues la veritat. El senyor Bertran és el teu pare. L'autèntic? Home, l'únic. Senyor Bernier, em permet que l'abraci. Senyor Christian Martin? Sí, mare, és ell. Em permet que l'abraci? Pare! Filla! Que estan celebrant una festa. Senyora, em permet que em presenti? Res. Les presentacions més tard. Òscar! M'estava a punt d'embarcar. Senyor Bernier, vull tenir l'honor de ser el seu gendre. Concedit, no? Concedit! Ai, però Bertran... Concedit! Ui, al final seré jo que em tornaré boja. Que em pot donar la maleta, senyor Bertran. Sí, ves, fill meu. La maleta. Aquí dins hi ha el que farà la seva felicitat. Gràcies.